A l'any 1900, Eusebi Güell va projectar fer una urbanització en 60 parcel·les i estava molt influenciat pels jardins anglesos i això el va inspirar. I aquest va ser el motiu que li posés Parc en K. I va ser així. I va contractar Antoni Gaudí perquè fes el disseny del parc. I li va donar tota la seva llibertat perquè deixés anar la seva imaginació. I ho va aconseguir plenament, perquè va fer unes meravelles inimaginables. Com heu vist, hem entrat per una porta, que és una de les portes, que hi ha 5 o 6 portes al Parc Güell, hi ha diverses portes, i aquesta és molt gran. I ara ja estem entrant i estem arribant a la plaça Gran, o sigui, aquesta plaça central, que a sota hi ha totes les columnes, que diuen la plaça de les 100 columnes, en realitat són 90, però que tampoc són 90, sinó que només hi ha 86. Ja veieu que aquesta plaça és molt gran. I aquesta plaça es va pensar per fer espectacles, també. I aquesta terra, perquè aquí es pensava que l'aigua que plogués passés per les columnes i guardar aigua per la gent de l'organització, les persones de l'organització. I aquesta meravella de banc la va crear el Josep Maria Llullol, que també era arquitecte i li anava molt fer el trencadís. I això el va contractar, va ser el Gaudí, que era amic seu, el Llullol. I ara ja estem veient aquestes columnes, que són molt maques, que això es representa com si fossin arbres, i va deixar anar la imaginació. Ja veieu que és molt sorprenent. Entrar aquí dintre emociona. Ja hem arribat a la sala de les columnes i la veritat és que són molt boniques de veure. I el sostre també. I s'ha de veure que hi ha uns trencadissos, o sigui, va ser inspiració tot del Gaudí, però els trencadissos del sostre els va realitzar el Josep Maria Llullol, que és arquitecte i amic del Gaudí. I crec que us agradarà molt veure. I aquí on veiem aquests rosetons, es van fer aquests rosetons perquè aquí en realitat aquests rosetons grans es tenien que posar columnes i com no es van posar, doncs van crear els rosetons. Passejar-se per aquestes columnes és molt bonic. Que aquí es pensava que seria que farien un mercat per a les persones que vivien a l'urbanització. Però clar, no es va arribar a fer perquè no es van vendre les parcel·les, només es van vendre una, que li van vendre al senyor Trias, que era amic del Gaudí. I l'altra casa que la van fer mostra, que després la veurem, la Casa Rosada, va ser la casa mostra per vendre les parcel·les, també. I aquí tenim la salamandra, que és el símbol del parc, així podríem dir. Que no hem pogut acostar-se més perquè estan en obres al parc. En aquests moments estan restaurant-lo tot. Thank you.
Ara estem veient les dues cases de l'entrada, que són de conte, és com si fossin un conte. I ara ja estem als jardins, una part de jardins. Aquests són els jardins cuidats, perquè hi ha la part de muntanya que no la veiem tan bonica, però que és més natural. Aquí ara tenim dues imatges de la plaça, una de com està actualment, i aquí surt una altra imatge que suposo que és de la inauguració de l'any 1926. Ben animada, i aquí ballant sardanes i molt de públic. Aquesta és la casa Rosada, avui dia és museu, i amb aquesta casa va viure, que la va comprar el pare de l'Antoni Gaudí, va obrir el pare de l'Antoni Gaudí i una neboda. I l'any 1918 en Gaudí se'n va anar a viure a la Sagrada Família. Ara trobem una altra entrada al parc, que és la part superior del parc, i des d'aquí ens arribarem al montícul que hi ha les Tres Creus. Aquí tenim unes vistes diferents de Barcelona, perquè estem una mica més alts.
aquesta és la casa Trias, que és l'única casa que es va vendre i que avui dia encara hi viuen. L'arquitecte de Can Trias va ser Juli Batllevell, l'any 1905. Aquí trobem una altra porta d'entrada i sortida. Clar, està molt ben pensat perquè poguessin estar la gent ben comunicada. I ara hem arribat a les tres creus, que se'n diuen, encara que veurem que una de les tres no és una creu, sinó que és una fletxa que està mirant al cel. I aquesta és la casa Trias, que des de la llunyanya, des d'aquest pinacle, la veiem rodejada de bosc. I és la casa Trias, l'única casa que hi ha dins del parc, a part de la casa museu, que és la casa Rosada, on va viure en Gaudí, amb el seu pare i la seva neboda. I ara ja estem baixant per un caminet que antigament hi ha aquí en uns bancs que es podia seure, però com hi havia tantes persones que s'hi seien amb aquests bancs, ho van ballar i no podem seure. Però és una baixada molt maca, eh? Molt espectacular i no trobarem res igual enlloc. Estan traient l'obra feta, la desfan i la tornen a refer perquè està caient i estan en restauració. I així hi ha moltes parts del parc que estan en restauració. Ja he comentat que hi ha moltes portes al Parkway d'entrades i sortides. Aquí en trobem una altra, que està al final de tot el parc. Ho podríem dir que és al principi. I ara arribarem a la porta principal del parc. Bueno, hem sortit i tornem a entrar. I hem de dir que aquí, aquestes dues cases que veiem, una era del conserge i l'altra era on vivia el porter. Unes cases fabuloses i que estaven pensades, o ens va inspirar el Gaudí, amb el conte de Hansel i Gretel. I per això té aquestes formes tan boniques de conte. I avui dia estan molt ben restaurades i és per museu. I aquestes escalinades també tenen amb obres que no podem veure-les i no podem accedir aquí que tenim la salamandra, la veiem, però no podem arribar. L'entrada és monumental i val la pena visitar el parc, no us ho perdeu. Eusebi Güell va morir l'any 1918 i els seus hereus van oferir el parc a l'Ajuntament de Barcelona, que van acordar-ne la compra en el plenari municipal el 26 de maig del 1922. I el 1926 es va obrir el parc per a tots els barcelonins i persones que vinguessin d'altres llocs. I l'any 1969 es va reconèixer com monument artístic i la UNESCO va declarar el parc Patrimoni Cultural de la Humanitat l'any 1984. I aquí acabem la visita. Espero que us hagi agradat el recorregut a aquest parc que tenim a Barcelona tan maco. Gràcies per mirar-lo.